Hola, Edubòtics! En aquest vídeo veurem com crear una reunió virtual amb els vostres alumnes utilitzant Google Classroom i Google Meet. Endavant! El primer pas és clicar a la roda d'engranatge per entrar a la configuració de la classe. A la part de dalt trobarem informació referent a la nostra classe. A l'apartat general trobem el codi de la classe. És molt important tenir-lo localitzat per si en algun moment l'alumne té problemes d'accés a la nostra classe amb la invitació inicial que li vam enviar. Si fos així, li hauríem de tornar a enviar aquest codi perquè pogués accedir-hi. A sota podrem configurar si volem que els alumnes puguin escriure missatges al tauler d'activitats o només ho puguin fer els mestres. També podrem triar com volem que els alumnes vegin les nostres publicacions. I finalment trobarem l'espai on diu Meet. Aquí podrem copiar el link per iniciar videoconferències amb els nostres alumnes. També podrem habilitar si els alumnes poden veure permanentment l'enllaç a la capçalera del seu Google Classroom. Si ens interessa canviar l'enllaç, ho podem fer a l'apartat de configuració. Però si heu triat que els alumnes no tinguin visible l'enllaç, ho podeu publicar un determinat dia per fer una trobada. Podeu planificar quan voleu que surti publicat el vostre missatge amb el link del Meet. O bé enviar-li per missatge privat a un alumne. Podem entrar a Google Meet mitjançant el botó del gofre de la part de dalt o bé clicar directament al link. La primera vegada haurem de configurar el micròfon de l'ordinador i la càmera. Clicant el botó verd iniciarem la videoconferència. Aquí trobarem el nom de la sala i el link per si l'hem de compartir. A la part inferior tenim la possibilitat d'afegir els alumnes. També ho podreu fer des dels botons de dalt de la conversa, on podreu veure tots els participants de la videoconferència. I al costat dret hi trobareu el botó de xat, on podreu escriure amb el teclat missatges als vostres alumnes. A la part inferior dreta trobem un botó molt interessant, el de Presenta, on podrem triar si volem compartir la nostra pantalla o una finestra determinada amb els nostres alumnes. Et pots subscriure al canal per rebre els propers tutorials. Fins la propera!